Si treballem normalment en un navegador amb un compte de Gmail personal o amb un compte de Gcloud personal i volem afegir un altre compte de Gmail o de Gcloud, imagineu que un compte nou d'una aula virtual, com es fa? Doncs perquè no hi hagi conflictes podem fer dues coses. Una és utilitzar un altre navegador i l'altra és, en el mateix navegador, fer clic en la part superior dreta i hi ha una opció que és afegeix un altre compte. Fem clic i així utilitzem un altre compte. A més de tots els que tenim podem utilitzar un altre compte i introduiríem l'usuari i la contrasenya. I ja podríem treballar en el navegador amb diversos comptes. Què passa? Que és possible que tinguem dubtes en quin compte estem treballant en cada moment. Doncs és tan senzill com fixar-vos en la part superior de la dreta. Recordeu que el que té el logo és un compte de Gcloud, este logo de la UA. En canvi, els comptes personals de Gmail, per exemple, no tenen al costat cap logo de la UA. Això és una de les diferències. I després vos recomano també que vos afegiu una foto de perfil diferent en cada compte. Així serà més fàcil distingir en quin compte esteu. Això s'aplica a qualsevol tipus de servei de Google. Si esteu en un servei de Google com Google Drive, en este cas, podeu canviar també de perfil. En YouTube molt paregut, a pesar que no té el logo de la UA, la foto de perfil que posem ens ajuda a saber en quin compte estem i podem canviar de compte de la mateixa manera.